La corrupció és un càncer, no? Que acaba matant la democràcia. És d'una malignitat que se va estenent i el que toca ho podreix. I la veritat és que això per a una democràcia, la corrupció jo crec que és letal per a una democràcia. Quan s'instal·la la corrupció, la democràcia comença a morir un poquet. Els diners que se'n van en corrupció no estan per a col·legis, els diners que se'n van en corrupció no estan per a ajudes a la dependència, els diners que se'n van en corrupció no estan per a fer un centre de salut. A mi quan me deien la paella i la corrupció en València com en ningú sitio, pues a mi no me feia ninguna gràcia aquesta frase, i s'ha dit molt, Jo no vaig a dir ara que los callos y la corrupción como en Madrid en ningún sitio, perquè me pareix igual d'injust que lo de la paella. Els madrilenys són les víctimes de la corrupció, igual que els valencians han sigut els víctimes de la corrupció. Entonces, jo diria que en tot cas la corrupció y las gaviotas, pues como en el PP en ningún sitio.